La primera taula rodona serà moderada por el doctor Ramon Brugada, cap de servei de cardiologia del Trueta i de Santa Caterina. Bé, bon dia a tothom. Doncs, mentre esperem, un plaer que s'hagi organitzat aquesta primera jornada. Ens fa moltíssima il·lusió els que ens dediquem al camp de la genètica i, òbviament, doncs, esperem que sigui una jornada que es vagi repetint, sobretot pels avenços que aniran venint en els propers anys. La microfonació no acaba de funcionar. Sí, tenen algun petit problema. Pot sortir. Ja sols ens falta un, de microfonat. Endavant. Vinga. Endavant, Irene. Volia dir que hem de respectar el temps, però penso que no sé si ho puc dir, no? Perquè ens donarem 5 minutets més. Bé, la primera taula, mentre estan microfonant a la Laura, la primera taula és la... Mònica, la lletra una mica més gran, sisplau, perquè ja no tinc edat. La medicina personalitzada està canviant l'assistència. Tenim 5 speakers, ara m'he quedat bloquejat, com es diu, amb això del microfonar he quedat bloquejat. Un és el doctor Blanco, que és el cap de genètica clínica de l'Hospital Can Ruti, Germans Trias i Pujol. La medicina personalitzada en cardiologia amb la doctora Tirón, que és codirectora de la unitat de cardiopaties familiars del Trueta a Santa Caterina. Parlarem d'oncologia de precisió en el càncer, amb la Conchi Lázaro, responsable del laboratori diagnòstic molecular de l'ICO. Estudi genètic de les alteracions del neurodesenvolupament amb la Irene, que és biòloga de l'àrea del laboratori clínic territorial, i de farmacogenètica amb la Laura Gratacós, que és farmacèutica del Servei de Farmàcia. Teniu 15 minuts, després farem mitja horeta ara ja m'hi veig, mitja horeta de debat. Doncs, per tant, doctor Blanco. Bon dia a tothom. Gràcies per la presentació i gràcies per la invitació per ser-hi aquí. A mi em van dir que tenia que parlar de què era la medicina personalitzada, però voldria començar dient que anirem parlant molt de genètica, de genòmica, de proteòmica, com una cosa futura. I no, ja la tenim aquí. I ja està canviant i està ajudant a diagnosticar millor, a fer prevenció, a fer nous tractaments. És una realitat. I aquests nous avenços en genètica, genòmica i proteòmica ens estan canviant una miqueta la forma en la que nosaltres volem abordar. I ara es parla molt d'això de la medicina personalitzada o de precisió. Però també voldria que reflexionéssim perquè el nostre, mestre o pare de la medicina, fa més de 2.500 anys, ja parlava de medicina personalitzada. Ja deia que teníem que individualitzar les malalties, que el tractament no podia ser per tothom igual, el sucre no li anava bé a tothom, algunes persones tenien que beure més que uns altres. Què passa? Que Hipòcrates en aquell moment es fixava en la constitució, amb el físic de l'individu, inclús en el moment de l'any que ens trobàvem, per decidir quin tractament o quins medicaments es podien donar. I ara el que farem serà centrar-nos en una coseta que l'anomenem ADN. Però el Ramon, com no canviï ràpidament, em fotrà bronca, perquè volia que jo parlés de medicina personalitzada. Abans d'això, tots aquests avenços, i suposo que comentarem durant el dia, ens tenen que fer reflexionar. Ho volem saber tot? El nostre sistema sanitari podrà aguantar les despeses? Sabem? Estem formats? Els professionals de salut, la gent, per entendre tot això que ens ve ara, de la genòmica? I per últim, ètica, correcta o no? Deixaré de filosofies i intentarem veure què és això de la medicina personalitzada. I no és millor que anar a veure com ho defineixen. I el National Cancer Institute diu que la medicina personalitzada no és més que aquella forma de medicina que té en compte els gens, les proteïnes i l'ambient de l'individu. Ho té que tenir tot, no només la genòmica.
Alguns, en comptes de parlar de medicina de personalitzada, parlen de medicina de les 4 Ps. Per què és medicina personalitzada? Perquè té en compte els gens de l'individu per decidir quin tractament o quin maneig, però també és una medicina predictiva, perquè el que fa és veure què és el que passarà o veure com respondrem als diferents fàrmacs o a les diferents accions. I sobretot és preventiva. Canviem el model, en comptes d'anar cap a la malaltia, volem que la gent no emmalalteixi. I per últim, és participativa. L'individu és el generador, és el centre. Tot depèn de l'individu. Alguns ens quedem en medicina personalitzada només en l'aspecte terapèutic. És a dir, hem de trobar el medicament adequat, amb la dosis adequada per donar-la en el moment adequat. I la medicina personalitzada va més enllà. Ens té que servir per poder identificar el risc que tenen els individus en malaltir, per poder detectar de forma precoç les malalties, també per poder classificar millor les malalties i poder ajudar a fer un pronòstic de com aniran i, finalment, per escollir el millor tractament i per també veure que no apareguin efectes secundaris. És a dir, la medicina personalitzada té que participar en tot el procés assistencial, des de la prevenció, el diagnòstic i el tractament. I és un canvi de paradigma. Fins ara, la medicina convencional, la que practiquem, és una medicina reactiva. Es posa en marxa tot quan algú emmalalteix. És una medicina de base poblacional i tractem a les malalties depenent de la malaltia i a tothom igual. I hem de canviar. Hem de fer aquesta medicina personalitzada, que ha de ser predictiva, com dèiem, que ha de ser preventiva i que el model de cures estigui centrat en el pacient. Cadascú de nosaltres és diferent. La realitat és que d'això ja venim parlant des de fa molt de temps. Ja veieu, Hipòcrates ja parlava de medicina personalitzada. Però va haver-hi un impuls molt gran en l'any 2015, quan aquest home, Obama, va presentar la seva iniciativa de medicina personalitzada. I va ser una miqueta una revolució. En el fons, Obama l'únic que deia era ostres, el que tenim que generar és tot el coneixement científic per deixar de parlar de medicina de precisió i començar-la a aplicar ja en la clínica. Obama en aquesta iniciativa va dir que tenien que haver-hi uns objectius a curt plaç i uns altres a llarg plaç. Els de curt plaç eren sobretot l'aplicació en càncer. El que teníem que fer era innovar amb els trials, en els assajos clínics, provar combinacions de fàrmacs, pensar en com podem sobrepassar tot el que és la resistència. Suposo que la Conchi ens parlarà molt d'aquesta identificació, aquests canvis genètics que ens permeten particularitzar els tractaments. I també uns objectius a llarg plaç. Ell proposava aconseguir que més d'1 milió de persones, els americans, que són tan estimats de la seva història i de les seves coses, aconseguir més d'1 milió de persones que donguessin les seves mostres biològiques, donguessin les seves històries clíniques, parlessin de com viuen ells, perquè tots puguem entendre per què són diferents. I tota aquesta innovació o aquesta iniciativa es basava sobretot perquè ara tenim eines que ens permeten avaluar molts elements a la vegada. Parlarem dels bioinformàtics que ens permetran utilitzar moltes dades i, sobretot, perquè hem millorat molt en el coneixement del genoma humà. Aquesta és l'herència que tenim del gran programa del genoma humà, el desenvolupament tecnològic, que ens ha portat a que, de forma exponencial, cada vegada sabem més d'aquesta variabilitat genètica. Tots els que estem aquí, en aquesta sala, tenim els mateixos gens, però tots som diferents. I som diferents perquè hi ha variabilitat en els nostres gens. I aquesta variabilitat pot explicar per què uns tenim una tendència a engreixar, a pesar de que intentem fer exercici i tal, i altres no, o per què uns tenen unes malalties i uns altres no. Donem resposta a una proposta que va fer Maniolo ja fa molts anys, en el que deia que aquesta variabilitat
genètica o genòmica la podríem diferenciar com a mínim en dos grans grups. Hi ha algunes variants genètiques que són molt poc freqüents a la població, però qui la té moltes probabilitats de tenir una malaltia. I d'aquesta manera vam identificar per què algunes persones tenien més risc de patir càncer, Angelina Jolie, o també, estan aquí el doctor Brugada, per què algunes persones tenien probabilitats de desenvolupar malalties cardiovasculars. Però una miqueta més enllà, també sabem que hi ha variants genètiques que són molt freqüents en la població. Cadascú de nosaltres tenim moltes d'aquestes variacions. Cada una de les variacions genera un baix risc, però comencem a saber com les podríem agrupar i per què algú que porta un grup de variants pot respondre de forma diferent als medicaments, parlarem de la farmacogenètica, i a dia d'avui, si totes juntes, podrien donar-nos un perfil de risc diferenciat. És a dir, aquesta variabilitat, en aquests moments en l'estat de coneixement, les podrem diferenciar en poc freqüents i molt de risc o molt freqüents i poc risc. La idea és, anem a juntar-lo tot. Anem a juntar el que ja sabíem, els factors ambientals, l'edat, la dieta, l'estil de vida, amb el component genètic. I anem a fer un perfil. És com si volguéssim dibuixar a base de punts. Quants més punts posem en el dibuix, més clara tindrem la imatge. Nosaltres fins ara posàvem els punts dels factors ambientals, de com érem, l'edat. Ara tenim que posar també els factors genètics, aquesta variabilitat que ens té que permetre fer unes valoracions del risc, classificar millor els individus. I a poc anirem fent un dibuix molt més clar, gràcies sobretot a aquest avenç metodològic. Imagineu el risc cardiovascular. A dia d'avui diem que una persona té més risc d'infart o no, depenent de la seva edat, del colesterol, de si fa exercici o no. Imagineu que puguem tenir aquesta característica genètica que s'assumeix. Nosaltres podríem prediure qui té més probabilitats i qui no. I com us dic, gràcies a l'avenç tecnològic, cada vegada podem posar més punts i tenir un dibuix molt més clar. I arribarà el dia en el qual podrem, amb tot plegat, classificar millor els individus. Francis Collins, en un article en el New England ja de fa molts anys, més de 13, ja va dir que, escolta, mira, en el segle XX, el govern americà va decidir generar autopistes. Ningú va dir com havíem d'anar, a on teníem que anar. L'únic que es va pretendre és anem a posar les eines, anem a posar les autopistes, anem a posar les regles de joc i que la gent vagi per elles. Amb això es va aconseguir promoure el moviment dels individus i el comerç. Ara ens toca crear aquestes autopistes de la medicina de precisió. Hem de posar les regles de joc i deixar que la ciència, que la medicina avanci. A nivell nacional tenim la sort de tenir el programa IMPACT que ens està ajudant a posar aquestes eines. Hem d'invertir en coneixement i en estructura. I ho he fet a propòsit. No sé si ho he notat. Parlo de dos conceptes, medicina personalitzada, medicina de precisió. Podríem discutir quins són els matisos, però per acabar us volia posar una reflexió que no és meva la idea. La vaig tenir amb un company, el doctor Vallès, cardiòleg del nostre centre, que estàvem intentant entendre això de la medicina de precisió, medicina personalitzada. I ell em va dir, mira, jo vinc de tota una família de cardiòlegs i el meu avi i el meu besavi, que eren cardiòlegs, feien una medicina personalitzada. Coneixien perfectament a l'individu, el que li passava, com estava la seva dona, els seus fills. Però feia una medicina poc precisa. No tenia eines, no tenia fonendoscop, no tenia fàrmacs. Ara tenim una medicina molt precisa, cada vegada més precisa, però tenim un repte. Hem de continuar fent una medicina personalitzada, basada en l'individu. Tornem a parlar amb els pacients, tornem a conèixer
la seva vida. No ens oblidem d'això, no ens deixem amagar per la novetat de la genètica. Perquè en el fons, no tot val. El mateix vestit no li serveix a tothom. Hem de fer-lo a mida. Bueno, amb això crec que acabo. Moltes gràcies a tots i sobretot també agrair a l'equip que em suporta allà a Can Ruti. Moltes gràcies. La doctora Tirón ens parlarà de medicina personalitzada en la cardiologia. Hola, bon dia a tothom. Gràcies per convidar-me. A veure si soc capaç de posar això... No se sent. Ara sí, val. Doncs això, gràcies, bon dia a tothom. Jo us parlaré durant aquests minuts de cardiologia. I us voldria parlar en cardiologia de dos escenaris diferents. Un és l'escenari de les persones que tenen cardiopaties familiars i l'altre és el de la vulnerabilitat miocàrdica. Llavors, passem al primer escenari, les cardiopaties familiars. Les cardiopaties familiars són malalties cardíaques de causa genètica i existeixen 3 grans grups de cardiopaties familiars, les miocardiopaties, les canalopaties, les aortopaties. Aquestes són malalties que fa molts anys que sabem diagnosticar, que sabem tractar, però és ara, en els últims anys, en què hem aconseguit millorar-les per personalitzar, per fer una atenció més concreta a cada un dels pacients. Llavors, una de les cardiopaties familiars que veiem nosaltres a la consulta és la síndrome de Cutey-Lark. És una malaltia causada per mutacions en gens que codifiquen per proteïnes dels canals iònics transmembrana. Aquestes persones tenen una inestabilitat elèctrica que fa que tinguin més risc de tenir arrítmies ventriculars, de poder tenir síncope o mort sobtada. Fa molts anys que sabem diagnosticar síndrome de Cutey-Lark basant-nos en la llargada de l'interval QT de l'electrocardiograma. També fa molts anys que sabem que les persones que tenen síndrome de Cutey-Lark tenen més risc de tenir events, de tenir arrítmies ventriculars, de tenir mort sobtada, quan tenen com més llarg tenen l'interval QT. El risc és directament proporcional a la llargada del QT. Per tant, sapiguent això, podríem pensar que aquestes 3 persones, que són 3 persones diferents de famílies diferents a la nostra consulta, doncs totes 3 tenen la mateixa malaltia. Tots 3 tenen Cutey-Lark, tots 3 tenen un interval QT que està al voltant de 500 mil·lisegons. Però no són iguals, perquè la primera persona té una síndrome de Cutey-Lark per una mutació KCNQ, té una síndrome de Cutey-Lark de tipus 1, la segona té una síndrome de Cutey-Lark de tipus 2 per una mutació KCNH2 i la tercera té una síndrome de Cutey-Lark de tipus 3 per una mutació canal de sodi. Llavors, gràcies a això, sabem que aquestes 3 persones no són iguals, són diferents, perquè sabem, per exemple, que per una mateixa llargada de l'interval QT, per un QT, per exemple, de 510 mil·lisegons, el risc de tenir arrítmies ventriculars si tens síndrome de Cutey-Lark de tipus 1 és més petit que si tens síndrome de Cutey-Lark de tipus 2 que si tens síndrome de Cutey-Lark de tipus 3. Per tant, en aquelles 3 persones que semblaven igual al principi, en cada una haurien de ser més insistents amb el tractament antiarrítmic, hem d'estar més previnguts pel risc d'arrítmies si tens Cutey-Lark de tipus 3 que si tens Cutey-Lark de tipus 1. I no només el risc d'arrítmies és més gran en uns que en altres, sinó que, a més, el desencadenant de les arrítmies, la cosa que fa que les persones tinguin arrítmies, també és diferent en funció de quin és el tipus de síndrome de Cutey-Lark que té cada persona. Per exemple, les persones amb síndrome de Cutey-Lark de tipus 1 tenen especialment més event en relació a l'activitat física i molt concretament en activitat física que té a veure amb exposició a l'aigua freda, persones que fan natació o esports aquàtics. Llavors, aquestes persones, i només aquestes, els hem d'aconsellar que no facin esports de tipus natació o waterpolo, només aquestes. En canvi, les persones que tenen síndrome de Cutey-Lark de tipus 2 tenen més events, més arrítmies ventriculars en situacions de despertar sobtats, amb coses que estan dormint i hi ha un soroll molt fort que de sobte els desperta, llavors això és un risc important per a aquestes persones. De fet, s'ha vist que hi ha un augment important del risc en dones en el període de postpart, que té a veure amb els despertars sobtats durant la nit dels bebès que ploren. Llavors, en algunes d'aquestes dones que tenen síndrome de Cutey-Lark de tipus 2, se'ls ha d'aconsellar que al període de postpart que no dormin a la mateixa habitació que els bebès. És un consell molt concret, molt específic, que només fem en aquestes persones i no en les altres.
La segona cardiopatia familiar de la que us volia parlar és de la miocardiopatia dilatada. La miocardiopatia dilatada és una malaltia del múscul del cor que fa que el cor es faci més gran, es dilati i perdi força, i això passa per diferents factors, alguns dels quals són genètics. Fins ara hem tractat igual els cardiòlegs a tots els pacients amb miocardiopatia dilatada, no? Excloíem causes externes, que no fos isquèmica, que no fos valvular, i llavors els que no li dèiem miocardiopatia dilatada no isquèmica, com si això en realitat fos un diagnòstic. Però ara sabem que no. Sabem que no perquè, de fet, si tu agafes a totes les persones que tenen miocardiopatia dilatada i mires quins tenen una base genètica clara, quins tenen una mutació genètica que és la que provoca aquesta malaltia, aquest grup de persones, aquest subgrup de miocardiopatia dilatada amb base genètica, tenen clarament un pronòstic que és molt pitjor que els que no tenen base genètica. Aquestes persones tenen més risc de tenir events cardiovasculars majors, més risc de tenir insuficiència cardíaca terminal, de tenir arrítmies ventriculars i tenen, a més, pitjor resposta al tractament. Llavors, és molt important identificar quins són. I a dins de les persones que tenen una dilatada de base genètica no és igual si tenen una mutació en una proteïna sarcomèrica o una mutació en una proteïna, per exemple, de la membrana nuclear, com és l'alamina. El pronòstic, veieu aquí, les arrítmies ventriculars, per exemple, són molt més freqüents en persones amb mutacions en el gen de l'alamina que en mutacions, per exemple, en el gen de la titina. Si no sapiguéssim quina és la causa de la malaltia, doncs no podríem tractar-ho, però ara sabem que les persones que tenen miocardiopatia dilatada per lamina, que ara els diem que tenen laminopaties, doncs aquestes persones tenen un risc augmentat de tenir arrítmies ventriculars i hem de tenir en compte factors, o hem de considerar implantar un desfibrilador en factors en què en altres tipus de miocardiopatia dilatada mai ho faríem. Us he posat aquí això perquè aquesta va ser com la primera recomanació de les guies basades exclusivament en la genètica a les persones amb laminopaties, que són homes amb una mutació a lamina no miscens que tenen arrítmies ventriculars no sostingudes només amb una fracció d'ejecció de menys del 45, que això és només lleugerament reduïda, aquestes persones ja s'han d'implantar un desfibrilador. També en aquest grup de persones juga un paper important el bloc auriculoventricular, que no tenim en compte en altres miocardiopaties. I passa igual en la finamina C truncada, que és una altra de les coses que hem descobert recentment. Les persones que tenen dilatada per truncaments en finamina C tenen formes molt agressives d'aquesta malaltia i per tant també necessiten un maneig, una identificació molt precoç i un maneig molt agressiu. Si veieu en el quadre de la dreta, les persones amb dilatada per truncament en filament C als 50 anys, la meitat estan morts o trasplantats o han tingut descàrregues apropiades del desfibrilador. Una forma molt agressiva que si no sapiguéssim què és la causa de la malaltia, doncs no podríem tractar adequadament. I passem al segon escenari. El segon escenari és el de vulnerabilitat miocàrdica, que és un tema molt interessant que nosaltres hem estat treballant últimament. Què significa? Significa que hi ha en cardiologia diferents malalties que hem considerat clàssicament que tenien una causa ambiental, quan en realitat només molt poques persones de les que s'exposen a aquest factor ambiental acaben desenvolupant aquesta malaltia. Per exemple, la miocarditis. Tots, cada hivern, tenim infeccions víriques per virus que són potencialment cardiotrops que podrien causar miocarditis i, en canvi, només una de cada 10.000 persones acaba tenint en realitat una miocarditis. Per què només aquesta? Què és el que fa que sigui només aquesta? Us explico una cosa única que m'ha passat. El dia que estava preparant aquesta diapo a casa, estava per allà la meva filla petita, que té 6 anys, i us va veure això i m'ha dit, ai, que bonic, mama, què pintes, què significa? I jo li vaig dir, mira, doncs significa que de totes aquestes persones, només aquest senyor aquí blau s'acabarà posant malalt. I llavors ella va dir, pobret, com se diu aquest senyor? Que és una pregunta molt bona, al final això sí que és medicina personalitzada. Com se diu? Com se diuen les persones que al final es posaran malaltes? Per què només aquestes? Què són? Què tenen? Com se diuen? Us he parlat de miocarditis, però això passa igual, el mateix amb miocardiopatia del peripart, per exemple. Pràcticament totes les dones tenen embarassos i postpart i molt poques, menys d'una de cada 40.000 tenen miocardiopatia del peripart. Per què aquestes? Igual en la dilatada alcohòlica, les persones que tenen un consum excessiu d'alcohol i desenvolupen miocardiopatia dilatada, doncs els diem que tenen dilatada alcohòlica. I igual amb la quimio, moltes persones reben tractament amb antraciclines i en canvi només al voltant del 10% tenen en realitat cardiotoxicitat al final.
Doncs en els últims 10 anys s'han fet molts estudis amb aquests tipus de persones, amb aquestes persones amb aquests diagnòstics de malalties suposadament ambientals, i s'han fet estudis en què hem mirat si aquestes persones tenien mutacions, si tenien alteracions genètiques en gens que causen altres tipus de miocardiopaties clarament no ambientals. I el resultat, en la majoria d'aquests estudis, és bastant semblant, que és que la probabilitat de que aquestes persones amb malalties ambientals tinguin variants patogèniques en gens estructurals, en gens cardíacs estructurals, és molt semblant, estadísticament no diferent, que les persones que tenen miocardiopatia dilatada sense cap causa ambiental. La probabilitat de tenir una mutació en un gen causant de miocardiopatia és més o menys igual, al voltant del 15% en les persones que tenen miocarditis, que tenen miocardiopatia del peritpart, que tenen cardiotoxicitat per quimio o per alcohol, que hi ha persones que tenen miocardiopatia dilatada sense cap factor ambiental. I aquesta probabilitat és molt més alta que les persones sanes, que les persones que no tenen cap malaltia o que es veu en bases de dades poblacionals, que en aquestes persones és al voltant del 3%. Per tant, 15% contra 3%. I una altra cosa interessant és que d'aquestes mutacions que trobem, d'aquestes variants genètiques patogèniques que trobem, la majoria són troncaments i la majoria són específicament troncaments en titina. Entre el 60 i el 70%, segons les sèries, d'aquestes persones que tenen aquestes malalties tenen troncaments de titina. Llavors, aquestes són dades de l'estudi de miocardiopatia dilatada alcohòlica, d'alcohol, però que jo crec que són boniques perquè manifesten molt bé la interacció que hi ha entre els dos factors, entre tenir una base genètica que fa que sigui susceptible, vulnerable a coses, i un factor ambiental. Si veieu la figura de l'esquerra, doncs les persones que tenen dilatada per alcohol i que no tenen troncament de titina, i les persones que tenen dilatada i tenen troncament de titina tenen una fracció d'ejecció mitjana a l'inici de l'estudi del 37%, i en canvi les que tenen les dues coses, tenen troncament de titina i a part tenen consum excessiu d'alcohol, aquestes persones tenen una fracció d'ejecció del 27%, molt més baixes. Estan interactuant aquí les dues coses. A la família de la dreta veieu que és una família que tenen un troncament de titina, alguns són portadors i algunes persones també són alcohòliques. Llavors, només les persones que són portadores i tenen consum excessiu d'alcohol han acabat desenvolupant miocardiopatia dilatada. En canvi, les altres, les que només tenen consum excessiu d'alcohol o només són portadores, no. Llavors, alguna cosa fa que la teva base genètica interacciona amb una cosa ambiental que passa i fa que desenvolupis una malaltia a la que tu eres vulnerable. Llavors, per exemple, no és la resposta de tot, però aquesta podria ser una part de la resposta, el troncament de titina. Doncs hi ha persones que tenen una malaltia, un troncament de la titina que fa que els seus sarcòmers no funcionin prou bé, de manera que quan interaccionen amb algun factor ambiental, com aquests 4 factors dels que hem parlat, doncs fa que acabin desenvolupant miocardiopatia dilatada. I recordeu també abans us deia que el 15% tenen variants patogèniques i en canvi a la població general en tenen el 3 al 4%, no és el 0%, el 3 al 4% de persones tenen això, doncs potser aquestes persones en realitat no són persones sanes, població de control, sinó que potser són persones que encara no han desenvolupat aquesta malaltia però tenen risc de tenir-la, perquè veieu aquí, això és un recull de dades de diferents treballs en què es veu la penetrància del troncament de titina. Als 40 anys el 50% tenen malaltia, però als 70 anys pràcticament el 100% de les persones tenen alguna malaltia. Per tant, potser una part de la resposta a la pregunta de com es diuen és aquesta. Potser podríem saber quines persones és millor que no s'exposin a certes coses. Jo ja estic. Només aquestes dues últimes frases de resum. En cardiopaties familiars, la genètica ha permès un diagnòstic i un tractament precís i personalitzat, i l'estudi genètic podria identificar, per una altra banda, a persones cardiològicament vulnerables a situacions o tòxics ambientals potencialment evitables. Ja estem. La Conchi Lázaro ens parlarà d'oncologia de precisió. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies al comitè organitzador i especialment al Joan Brunet per haver-me convidat a participar en aquesta taula. Doncs jo intentaré explicar-vos diferents pinzellades de com veig l'oncologia de precisió o com he participat, des del meu camp d'experiència, que és més el diagnòstic molecular en càncer hereditari, però també compartir una miqueta amb tots vosaltres, pels que no esteu coneixedors del que és
el programa d'Oncologia de Precisió del Servei Català de la Salut i una miqueta comentar l'experiència de com ens hem preparat al campus de Bellvitge, l'ICO i l'Hospital Universitari de Bellvitge per afrontar aquests nous reptes de la medicina personalitzada. Aquesta diàposa sembla molt a la de l'Ignacio, un altre disseny, però sí, comparteixo el que ha dit ell, que si la medicina, crec que tots els que estem aquí creiem que el segle XXI serà el de la medicina genòmica. El que vulgui dir personalitzada i precisió ho hem anat comentant i ho comentarem al llarg del dia, però segur que vendrà les dades genètiques que té un pacient amb el seu estil de vida, amb el seu medi ambient i tots els tractaments mèdics que se li puguin donar tant a la població malalta com a la població sana, des de prevenció a tractament o a diagnòstic, integrar-ho tot de forma global. En el món del càncer, jo crec, sempre m'agrada dir-ho, que els que treballem en càncer hereditari som una mica pioners en la medicina genètica i genòmica. Doncs ja a la darrera dècada del segle passat, quan jo vaig començar la meva tesi, ja es van començar a identificar tots els gens responsables de càncer hereditari, d'alta penetrància principalment, i vam utilitzar aquestes anàlisis genètiques concretes, d'un gen en concret, per diagnosticar, posar-li nom a aquesta malaltia i, sobretot, i més important, com veurem en les dades que us presentaré globals del nostre programa, per intentar prevenir-la o detectar-la de forma precoç. En el camp del càncer somàtic, de l'estudi somàtic del tumor, els primers anàlisis genètics, també no genòmics, anaven dirigits a estudiar una mutació concreta, que si la tenies o no, rebies un tractament o no, i s'han anat expandint i ampliant fins a l'actualitat, a estudis molt més amplis. Nosaltres crec que com a catalans o habitants de Catalunya hem d'estar contents i orgullosos de que s'ha desplegat el programa d'Oncologia de Precisió el 2021. Coliderat per al Pla Director d'Oncologia, es va establir un comitè científic i de direcció que va establir els panells o els criteris clínics que eren necessaris perquè hi hagués equitat territorial i tots els pacients que tinguessin aquest determinat tipus de tumor o aquestes determinades característiques personals o familiars tinguessin el mateix diagnòstic genètic fos on fos. Es van definir laboratoris de referència que es aniran ampliant amb el temps i també diferents panells que cada any es revisen. I en tot això la idea és que aviat tinguem totes les dades juntes en algun repositori que s'està treballant, que tinguem tots els mateixos consentiments informats i que sobretot a tothom se li faci el mínim. És un programa de mínims, tot i que després, depèn dels recursos dels laboratoris o dels hospitals, es poden fer altres proves addicionals, però que sigui una equitat realment territorial. Jo crec que tots hem d'estar contents del que s'ha assolit. I com ens va agafar el nostre campus a l'Hospital Universitari de Bellvitge i a l'Institut Català d'Oncologia? Doncs jo crec que ens va agafar just en un bon moment que portàvem molts anys treballant conjuntament per fer un laboratori que li diem CORE d'anàlisi molecular, perquè veiem que hi havia capacitat humana i experiència en dos cantons de l'autovia. Nosaltres, per mala sort, tenim una autovia que ens separa, que algun dia diu que la soterraran, però de moment ens separa. Però el coneixement ens uneix i, sobretot, les ganes d'atendre al millor els nostres pacients. Tinguin càncer, tinguin una malaltia minoritària, sigui un teixit germinal o somàtic. I llavors vam estar treballant durant molts anys per constituir aquest laboratori. Actualment aquest laboratori des del 2021 és una realitat, està coliderat pels 3 serveis mare que el formen, que és el laboratori central de la Metro Sud, liderat per la Núria Lletja, el laboratori d'anatomia patològica pel Xavier Matías Guiu i el de diagnòstic molecular de càncer hereditari que lidero jo. Llavors, aquest laboratori és una realitat, just enmig de la pandèmia el vam poder acabar, està a la planta Menjul de l'Hospital Universitari de Bellvitge i té equips de seqüenciació massiva diferents, de diferents tecnologies, altres equips auxiliars i sobretot hem apostat per l'automatització, per poder ser més eficients i garantir la qualitat en els nostres estudis.
Hem fet diferents determinacions des que hem començat. Evidentment estem agafant encara velocitat, però bàsicament els nostres estudis són càncer somàtic, l'estudi del tumor, càncer germinal, l'estudi de la sang, i després malalties no càncer de l'adult i minoritàries, que és el que lidera el grup de la doctora Núria Lletja. I ara, tornant al càncer, que era el títol de... És que us volia donar una mica aquesta... Sé que vosaltres a Girona us esteu armant de forma similar i crec que en Joan volia que expliqués una miqueta la nostra experiència per compartir i veure com sumem o com podem fer sinergies. Ara torno al càncer i la darrera part de la meva xerrada serà 2 píldoles, una miqueta la nostra experiència en càncer hereditari, que ve de més de 20 anys, i l'experiència en el programa de precisió de tumors sòlids, que ve dels darrers 3 anys. D'acord? Com tots vosaltres sabeu, el càncer no és una malaltia, són múltiples malalties i, per sort, la majoria de càncers són esporàdics. És a dir, han sorgit d'una causa multifactorial, que són mutacions somàtiques i ambient o hàbits de salut, i no s'hereden. Tanmateix, hi ha un petit percentatge d'aquests tumors que sí que tenen una predisposició genètica, com l'Ignacio us ha posat la foto de l'Angelina Jolie, que és la més popular. Llavors, els programes de genètica clínica del càncer, com li agrada al Joan dir, o el programa de càncer hereditari, el que intenta en general arreu és identificar de la població general quins són aquestes persones que tenen una mutació germinal, una mutació a totes les seves cèl·lules, que per tant es pot transmetre a la descendència i que fa que tingui una susceptibilitat a tenir càncer a una edat més jove, múltiples càncers, etc. Per què? Perquè si identifiquem aquesta persona primera i li trobem aquesta mutació, podem fer el que es diu estudis de cascada o estudis predictius a tots els seus familiars de primer grau. I això, com veureu, porta en la propera, d'aquí 2 diapos, porta uns canvis importants en el seguiment i el maneig clínic d'aquests familiars d'aquests pacients. El programa de càncer hereditari de l'ICO està liderat pel doctor Gabriel Capellà i té 2 potes, la de genètica clínica i assessorament genètic del càncer, que lidera el Joan Brunet i que té seus arreu d'on hi ha l'ICO, i també a hospitals petits que van les nostres assessores i metges per acostar també el facultatiu al pacient, i un únic laboratori, que és el laboratori de l'ICO, que ara tenim dividit, una part la fem a l'ICO i l'altra la fem al laboratori Core, com us he explicat. Us explico una miqueta d'on venim al nostre laboratori, perquè és la meva experiència en els darrers més de 20 anys treballant en genètica i en genètica del càncer, perquè veieu com ha anat evolucionant, perquè crec que el títol de la taula era com canviar l'assistència i volia fer una pinzellada de com nosaltres canviem l'assistència. El laboratori nostre va néixer el 1999, veureu com van envellint les persones que formen part. Jo em vaig incorporar amb un grup de gent el 2006-2007 per posar a punt el càncer de mama i ovari hereditari, que en aquells moments ho externalitzàvem, i el 2012 vam ser, jo diria, pioners a Espanya en posar la seqüenciació massiva amb modèstia, amb un petit seqüenciador que es deia Junior, de la Casa Roig, que va ser el primer petit que es va desenvolupar, i ho vam posar per fer els gens responsables de càncer de mama i de càncer colorectal. El 2015, amb els companys de l'IGTP, vam desenvolupar un panell propi per càncer hereditari, que és el que tenim a dia d'avui encara utilitzat, tot i que anem actualitzant amb els coneixements. Llavors, hem participat en les plataformes d'anàlisi de càncer d'ovari, tant el gens BRCA al començament com ara amb una nova marca genètica que es diu la deficiència de recombinació homòloga, per tractar aquestes pacients en càncer d'ovari amb un tractament concret si és que tenen aquesta via alterada. I com he comentat anteriorment, el 2021 vam inaugurar el laboratori LLCAM, del que també som partícips, i vam començar amb les mostres de la instrucció de forma oficial. Al nostre laboratori de càncer hereditari ja són més de 7.000 els pacients que s'han estudiat per seqüenciació massiva i són més de 2.000 els tumors que hem estudiat de càncer d'ovari. No és que siguin tots nostres, sinó perquè són plataforma. Evidentment, per sort, no hi ha tants càncers d'ovari, diguéssim, però nosaltres, al ser plataforma nacional, ens arriben d'arreu d'Espanya.
Per explicar breument l'activitat des de l'inici del programa fins ara, les unitats de consell genètic han visitat més de 38 individus pertanyents a més de 24.000 famílies i depenent del moment i dels criteris clínics han fet un filtratge de quines són, no tots els pacients que arriben a una unitat de consell genètic tenen indicacions per fer el test genètic, encara que amb l'última diapositiva m'agradarà compartir amb vosaltres com veieu el futur o com el veig jo. Els que tenien indicacions genètiques en el moment passaven i venien una mostra de sang, perquè estem estudiant, recordeu, mutacions germinals, i arribaven al nostre laboratori. Al laboratori han arribat mostres de més de 20.000 pacients. D'aquestes mostres que han arribat de 20.000 pacients, són més de 34.000 mostres, perquè de vegades d'un pacient arriben diverses mostres, arriba sang i tumor, arriben 2 vegades sangs, etc. Diferents combinacions. Però d'això el que s'ha fet és l'estudi genètic adequat per al fenotip que tenia aquest pacient i conforme a la tecnologia que teníem en aquell moment. Actualment tenim gairebé 2.000 pacients índex portadors, o sigui, primers a la família d'una mutació de susceptibilitat genètica al càncer. Normalment en gens d'alta penetrança, encara que els darrers panells que estem utilitzant també tenen un grup de gens de moderada penetrança. En aquests estudis, en aquests 1.992 casos índex, els hem ofert estudis familiars, perquè, clar, poden transmetre la mutació normalment al 50%, perquè normalment són autosòmiques dominants, aquestes malalties. En total, hem identificat, que es veu millor a la següent diapositiva, més de 6.000 portadors a tota Catalunya. La majoria dels nostres pacients són Catalunya, tenim alguna excepció, però la majoria són de territori ICO, que és aproximadament el 50-60% dels adults en càncer de Catalunya, que són portadors. O sigui, han desenvolupat càncer o no, depenent, perquè pot ser el fill d'una pacient amb càncer de mama que té una mutació BRCA1 però encara no l'ha desenvolupat. Però l'altra cara de la moneda, que a mi sempre m'agrada ressaltar, és que gairebé tenim el mateix número, 5.700 en famílies d'alta agregació de càncer per una mutació que no tenen aquesta mutació. Evidentment, se'ls fa un estudi detallat tenint en compte l'entorn i les característiques individuals, però molts d'aquestes persones ja deixen de fer un seguiment del risc, fins a aquell moment feien, que volia dir colonoscòpies, mamografies, la consciència que pots transmetre aquesta malaltia als teus fills. Aquestes 5.600-700 persones ja no ho tenen un risc molt més baix. Per tant, tan bo és per un sistema públic de salut, crec, identificar el que té risc i l'hem de seguir, com el que de la mateixa família hem de deixar de seguir o seguir d'una altra manera. Per això jo dic que nosaltres això ho fem des de fa gairebé 30 anys. Per tant, som pioners en la medicina personalitzada, crec. Poso aquesta bandera davant dels oncòlegs. Aquesta és l'evolució dels últims 5 anys. Bàsicament anem creixent a poc, però sense parar, diguéssim, tant en estudis complets, que són els estudis del cas índex, com en estudis familiars, i sí que veieu aquest blau de cel més clar del final, que nosaltres en ares d'oferir aquesta medicina més personalitzada, sí que estem fent un estudi de farmacogenètica en el gen de PID, perquè sabem que individus que s'han detectat amb fluoroprimidina, si tenen algunes variants concretes en aquest gen, poden tenir un efecte molt advers, o molt o poc, depèn de la genètica que tinguin, i és important saber-ho abans d'administrar-li aquest tractament per donar-li a una dosi més adequada, el que comentava l'Ignasi, la dosi que li toca, o no donar-li una alternativa perquè podria ser molt advers. Per sort el percentatge és baix, però a la persona que li toca ho té el 100%. I ja, per anar acabant, us explico la nostra experiència, que és més limitada en el camp de la instrucció en els tumors sòlids al nostre campus. Actualment al nostre campus tenim 4 sistemes, que no he entrat en detall, primer tenia molt més diapositives, però les he tret perquè si no em passava de temps. Tenim 4 sistemes de seqüenciació massiva per estudiar els tumors sòlids. Una que té més de 500 gens, que és el trossaic d'Illumina, que l'utilitzem per a alguns casos, sobretot de seguiment o de resistència en pulmó. És més costós tècnicament
i més llarg el procés, però dona molta informació. Dona informació de la càrrega mutacional global, del MTV, de la inestabilitat de microsatèl·lits, és molt complet. Ens agrada molt perquè dona molta informació, però clar, tenim molts pacients, cada vegada en tenim més com veurem i després de vegades no arribàvem a temps. Per això vam adquirir una altra plataforma que tenim un panell molt més petit, l'Oncomine Precision Assay, que només té 50 gens, que són els més clarament accionables relacionats amb càncer i que, per exemple, passem les mostres de colorectal o d'algun altre tipus de tumors que no necessita potser una anàlisi tan profunda. I els tenim convivint. Tenim un panell especial per sarcomes, perquè els sarcomes tenen unes característiques mutacionals molt diferents a la resta i realment si ho volem fer el millor possible, a gold estàndard, és millor utilitzar el seu panell. I a més ens hem fet un panell customitzat perquè ens cobreix coses que quedaven mal cobertes i que ens dona més flexibilitat. Des del 2021 fins ara, aquesta és l'activitat que hem fet en cada un dels panells. Com veieu, l'any passat que està sencer, gairebé 1.200 casos. Pensem que aquest any el superarem. Per tant, els circuits s'han costat d'establir. Nosaltres tenim no només l'Hospital Universitari de Bellvitge, sinó tota la xarxa ICO de la Metro Sud que ha de venir. Ha costat, però estem allà i estem molt contents de fer-ho junts. Una de les coses de les que hem après més és del Comitè Molecular de Tumors. És un comitè multidisciplinar format per tots els perfils que veuen un pacient oncològic, evidentment des de l'oncòleg, el patòleg, però també totes les persones que estem a darrere al laboratori fent les mans, els biòlegs, els bioquímics i els bioinformàtics. He vist aquí el David que estava, agrair-li a ell i al seu grup perquè realment és una peça clau en la implementació d'aquesta medicina personalitzada. Tenim un programa de reunions de 2 cops per setmana i després a part comitès ad hoc si fa falta i allà es discuteix des de la peça que entra del tumor, d'on ve, d'on prové, la cel·lularitat, el percentatge tumoral. Llavors els biòlegs moleculars interpretadors interpreten el resultat de la seqüenciació massiva i entre tots, sobretot liderats pels oncòlegs, quins tractaments hi ha per cada pacient depenent del seu perfil molecular. Realment, el segle o l'època post-Covid ens ha anat bé perquè ens ha normalitzat tenir aquests comitès de forma online. En aquest comitè hi han convidats com 30 persones, es connecten gairebé una mitjana de 20, llavors tenir aquesta eina que només en 45-50 minuts pots discutir un munt de pacients, estiguis a Girona, a Badalona o a l'Hospitalet, realment ens ha fet guanyar molta qualitat i aprenentatge de compartir pantalla, que no sempre és fàcil. I ja per acabar, he fet com una mica de brainstorming, no sabia si titular-ho conclusions, discussions o idees per la taula que tindrem després. Jo les poso aquí i les deixo obertes per la que les discutim. El títol, la medicina personalitzada està canviant l'assistència? Sí, però l'està canviant nosaltres, jo sempre els dic als tècnics de laboratori, una altra tècnica nova, ara canviem, i dic, és que és la nostra vida, és adaptar-nos a ser més eficients i a fer-ho millor. Per tant, o per motius tecnològics, canvis de criteris, increment de coneixement, anem sabent més de les malalties dels gens i anem incloent més gens. Per la instrucció que ens normalitza. Per tot això, nosaltres tots els laboratoris estem en un canvi continu i serà així, jo crec, sempre. La importància de la multidisciplinaritat a tots nivells. Jo això ja us ho he comentat en els 2 exemples que us he posat, el dels comitès moleculars de tumors i el de laboratori CORE que hem creat. Ha sigut molt enriquidor, és més feina, és molt més fàcil anar tu sol i anar tirant vies, però jo crec que arribes menys lluny. Per tant, no hi ha cap dubte en què al segle XXI ens toca de fer comitès, de sumar i d'anar junts. Together we are better, no? Ignacio, sempre diem. La importància de tenir diverses plataformes, això en quant a la nostra unitat, creiem que és important, ens dona versatilitat, com us he dit, de tenir resultats més ràpids, però també, sobretot, ens va passar en la pandèmia pels trencaments d'estocs que va haver-hi. Llavors, tenir més aparells i tenir-ho automatitzat ens ha donat com una versatilitat i crec que és important. L'automatització, evidentment,
El repte més important que els biòlegs a mi em transmeten i que jo ho visc perquè sóc la seva responsable és la interpretació dels resultats, interpretar bé les variants i després per donar-nos als nostres companys clínics i que ells ho puguin transmetre als pacients. Emmagatzematge de les dades, ara les tenim cada vegada més ordenades, però en el futur, suposo que amb el programa d'oncologia de precisió es pretén tenir-les totes juntes, és un repte. El tema de les acreditacions i certificacions, els que estem al laboratori ho sabem, és dur, s'ha de passar cada any i les noves normatives europees ens portaran a uns canvis que haurem d'estar preparats. Els sistemes d'integració i de gestió de la informació. Tenim diferents, nosaltres és el Progeny, a Bellvitge tenen el Modulab, ens encanta, però nosaltres no tenim accés, el SAP que el tenim tots, com s'integra la història clínica compartida. Tot això és un repte i s'ha de posar recursos per fer-nos-ho més fàcil perquè ens costa a tots. I per últim, com a titular, jo crec que tenim un problema que se soluciona diferent, depèn de l'hospital contractual, dels nous perfils. Espanya no té encara especialitat de genètica. Ho estem fent qui més sabem, crec, ho estem fent bé, però això dificulta i en general hi ha constraints, hi ha dificultats per contractar bioinformàtics o biòlegs si no tenen l'especialitat i tenen un coneixement superbo i serien els millors i ens costa. I el tema dels assessors genètics, que està també per allà pol·lulant. I amb això ja acabo, però just el Joan, com que sap que m'agrada molt els cribatges universals i em va enviar aquest paper ahir, doncs, bueno, ja ho discutirem, però a mi m'agrada molt aquest comentari que sortia al GCO ara fa uns mesos, genòmics de diagnòstic. Jo també soc com aquests autors que li faria a cada pacient que entrés a un càncer, li faria el germinal i el somàtic del seu tumor. Penso que és el way del segle XXI. Hem de trobar els recursos, però això és el que penso. I res, moltes gràcies a tots. La propera és Estudi genètic de les alteracions del neurodesenvolupament, la Irene Madamont. Gràcies, Irene. Bé, bon dia a tothom i gràcies als organitzadors per comptar amb mi per fer aquesta presentació sobre l'estudi genètic de les alteracions del neurodesenvolupament. Què s'entén per alteracions del neurodesenvolupament? Doncs són un grup de condicions heterogènies que es caracteritzen per un retard o una alteració precoç en l'adquisició de les habilitats en una gran varietat de dominis del desenvolupament que inclouen el cognitiu, el llenguatge, el social i el motor. A dia d'avui es classifiquen en 6 grans grups, que serien la discapacitat intel·lectual, el trastorn per dèficit d'atenció amb hiperactivitat, trastorns motors, problemes d'aprenentatge, trastorns de l'espectre autista i problemes de comunicació. De vegades, diferenciar entre una entitat o una altra és complicat perquè hi ha símptomes que se solapen i llavors es poden requerir procediments diagnòstics específics per poder diferenciar. I també, com sabeu, la severitat pot ser molt variable, des de manifestacions clíniques molt lleus a afectació molt severa i inhabilitant. Les causes de les alteracions del neurodesenvolupament són diverses. Una part són genètiques, que és el que discutirem aquí, però també hi ha una part important que no és d'origen genètic, que, per exemple, si durant la gestació hi ha hagut una infecció materna o hi ha hagut un abús de substàncies, com alcohol o drogues, o també si hi ha hagut una prematuritat extrema o complicacions durant el part, per exemple, hi ha hagut una hipòxia, o ja més a nivell postnatal, si hi ha hagut un traumatisme cranioencefàlic o una infecció tipus meningitis, doncs tot això ens pot donar lloc a alteracions del neurodesenvolupament. La veritat és que a dia d'avui, en quant a diagnòstic genètic, disposem d'una àmplia varietat de tècniques que podem utilitzar, que anirien des del cariotip a la seqüenciació de genoma i en realitat ja podem anar més enllà, com seria amb l'epigenoma, el transcriptoma i altres metodologies, però ens quedarem del cariotip al genoma, amb totes aquestes tècniques intermitges i moltes més que no he posat aquí. Què aconseguim del cariotip al genoma? Doncs molta més resolució, el que ens permet més rendiment diagnòstic, però també és més complexitat de la tècnica, de l'anàlisi dels resultats i de la interpretació dels resultats. Evidentment, el cost també va incrementant amb la complexitat de la tècnica i també la possibilitat de troballes incidentals també augmenta amb aquestes tècniques que ens proporcionen més informació. Què considerem una troballa incidental? Doncs quan trobem una variant patogènica en un gen associat a una patologia concreta però que no té absolutament res a veure amb la indicació de l'estudi inicial. Per exemple, tenim un nen amb una discapacitat greu, malformacions congènites i trobem una variant patogènica en un gen associat a una atàxia autosòmica dominant d'aparició en l'edat adulta. Doncs sabem que aquell nen desenvoluparà allò però no era el motiu de consulta en aquell moment. Doncs això es considera una troballa incidental.
Escollir la millor tècnica és fonamental per maximitzar el rendiment diagnòstic i també per evitar proves innecessàries i que són cares. Per tant, és molt important triar la millor tècnica per cada cas. I aconseguir un diagnòstic ens permet establir un pronòstic pel pacient, ajudant al maneig, al seguiment del pacient. Per exemple, si trobem que el pacient té la patologia X i aquesta patologia, a part de discapacitat, està associada a cardiopatia, doncs derivarem el pacient al servei de cardiologia. Llavors també és fonamental tenir un diagnòstic per l'assessorament genètic per poder establir el risc de recurrència pel propi pacient, pels seus pares, identificar si altres familiars poden ser portadors, també quines opcions reproductives tenen perquè allò no es repeteixi. I de fet, i després, finalment, el fet de tenir un diagnòstic concret permet a les famílies participar en grups de suport o associacions de famílies d'aquella malaltia en concret. I això realment és molt reconfortant i els ajuda molt. Quina és la millor aproximació diagnòstica? Doncs no hi ha una... Ho decidirem en funció de tota la història clínica del pacient, ja sigui prenatal i postnatal, una revisió de tots els antecedents familiars, quines patologies hi ha a nivell familiar, si hi ha consanguinitat. Farem una avaluació clínica completa del pacient, de dalt a baix, encara que siguem especialistes de cardio, d'endocrí, de l'especialitat que sigui. Hem de mirar el pacient en la seva totalitat, perquè... O sigui, si un pacient té una cardiopatia però a més té una discapacitat, doncs l'aproximació diagnòstica serà diferent que si només tingués una cardiopatia. Això ho hem de tenir en compte. I també fer una exploració dismorfològica amb mesures objectives del pacient. O sigui, els ulls, la distància entre els ulls és normal, les orelles tenen una morfologia normal, implantació baixa, implantació normal. Tot això és important de cares a poder establir un diagnòstic. Hi ha una frase que m'agrada molt, que és aquesta d'aquí baix, que la seqüenciació de nova generació requereix fenotipatge de nova generació. Les tècniques d'avui en dia ens donen tanta informació que per poder interpretar necessitem que el fenotip del pacient estigui molt ben definit. I aquí els clínics teniu un paper superimportant en reportar-nos totes les manifestacions clíniques del pacient i és molt important per ajudar-nos a interpretar els resultats. Per al diagnòstic dels pacients hi ha dues eines que poden ajudar els clínics a dia d'avui, que són relativament utilitzades i conegudes ja. Una seria el Face2Gene, és una aplicació en el telèfon mòbil que tu carregues una fotografia del pacient i a més pots entrar característiques. Per exemple, té cardiopatia, té una talla baixa. Amb tota aquesta informació, el software te fa un rànquing de patologies associades a aquelles manifestacions clíniques i te'ls ordena de major o menor probabilitat. Després hi ha una altra aplicació, que és una aplicació web, que és el Phenomizer. En aquesta no introdueixes fotografia, però introdueixes totes les característiques clíniques del pacient i també t'ofereix un rànquing de patologies associades a aquelles manifestacions clíniques. En aquest cas, per fer un exemple, vaig introduir el típic de Prader-Willi i, com veieu aquí en el rànquing de la llista de davant, la primera posició surt de sospita de Prader-Willi. I llavors, quan ja estem en aquest nivell i utilitzant aquestes eines, utilitzem els termes HPO, que són una manera d'estandarditzar terminologia que ens permet que siguem catalans, com aquest dibuix, siguem catalans, siguem japonesos, tots amb aquest codi HPO tots sabem que ens referim a trastorn per dèficit d'atenció amb hiperactivitat. Ens hem de ja començar a habituar a treballar amb aquestes codificacions HPO perquè per l'anàlisi dels resultats facilita molt les coses. Quan tenim un pacient amb una sospita de patologia d'origen genètic, tenim diversos escenaris. Un, que tinguem una sospita diagnòstica, pensem, aquest pacient té aquesta malaltia, o que no tinguem sospita diagnòstica. Realment no sabem que aquell pacient té manifestacions clíniques, però no sabem quina patologia pot tenir. I en el primer escenari, quan tenim una sospita diagnòstica, hi ha dues possibilitats. Que sigui una patologia que no té heterogeneïtat genètica, és a dir, una patologia que sempre està causat per la mateixa alteració genètica. Per exemple, un síndrome de Down sempre està causat per trisomia 21. Però llavors ens podem trobar amb una patologia que té heterogeneïtat genètica, és a dir, que pot estar causada per variants patogèniques amb molts gens diferents, com per exemple seria un síndrome de Noonan, que ara us ho explicaré una miqueta més. El primer escenari, quan tenim una sospita i la patologia no té heterogeneïtat genètica, doncs farem la tècnica més dirigida possible. Anirem a buscar allò que realment sospitem i això fa que el temps d'entrega de resultats sigui més curt, que el cost sigui més baix i que evitem la possibilitat de tenir troballes incidentals. Per exemple, si tenim una sospita de trisomia 21, farem un cariotip. Si tenim una sospita de síndrome de Prader-Willi, farem un MS-MLPA. Si tenim una sospita de síndrome d'X fràgil, una TP-PCR. Si sospitem una entitat monogènica, doncs farem una seqüenciació Sanger. Aquest últim escenari és poc freqüent en alteracions del neurodesenvolupament, però perquè us fa una idea del que vull dir és, per exemple, si tens un pacient amb acondroplàsia, l'acondroplàsia sempre està causada per la mateixa variant patogènica en el mateix gen. Per tant, faràs una seqüenciació Sanger d'aquella regió i ja tens el diagnòstic i no cal anar més enllà, ni fer servir tècniques més complexes.
El segon escenari, que és quan tenim una sospita diagnòstica i la patologia sí que té heterogeneïtat genètica, que és aquest exemple d'aquí, per exemple, un síndrome de Noonan, que pot estar causat per tots aquests gens de la taula. Aquí l'aproximació més adequada és utilitzar seqüenciació massiva fent un panell de gens relacionats amb la malaltia, o sigui, mirar només aquests gens, o fer un exoma i mirar d'entrada només aquests gens, i llavors, si fos negatiu, doncs ja tenim la resta d'informació. I el tercer escenari, que és el més freqüent en alteracions del neurodesenvolupament, tenim dues grans tècniques que s'utilitzen a dia d'avui. Una és el microarray i l'altra és la seqüenciació d'exoma. El microarray el que ens permet veure és guanys i pèrdues de material genètic amb molta més resolució que el cariotip. Podríem dir que és un cariotip de més resolució. No és exactament així, però perquè us en feu una idea. I l'exoma el que ens permet és seqüenciar, tenir la seqüència de nucleòtids de les regions codificants dels gens. Des del 2010, el microarray és la tècnica gold estàndard per les alteracions del neurodesenvolupament, però sí que és veritat que cada vegada més grups diuen que hauríem de començar a prioritzar l'exoma perquè, sobretot pel rendiment diagnòstic, que és el que us poso aquí, que per alteracions del neurodesenvolupament de l'array és del 15-20% i per l'exoma és del 23 al 35%. Clar, tinguent en compte que el rendiment de l'exoma és més alt i, a més, a dia d'avui ja l'exoma ens permet veure les alteracions que es veuen a l'array, tot i que no amb la mateixa fiabilitat, però cada vegada els algoritmes són millors per detectar les alteracions que es veuen en l'array, per tant, amb l'exoma potencialment ho podríem veure tot, doncs ja comencen a haver-hi molts grups que ens diuen que hauríem de fer servir l'exoma com a tècnica de primera elecció. Bé, la veritat és que estem en aquesta època de transició i estem jugant amb les dues tècniques. Hi ha, en la majoria de casos, com a primer cribatge fem un microarray, sí que hi ha casos que anem directament a exoma i casos concrets en què el microarray no identifiquem res i realment hi ha una sospita d'una malaltia genètica, doncs seguim amb exoma en aquells pacients. També, important comentar que el rendiment diagnòstic és diferent en funció de quina manifestació clínica té el pacient. Si té una discapacitat greu, el rendiment és molt més alt que si hi ha un autisme, per exemple. I això per les dues tècniques, per l'array i per l'exoma. També si hi ha una alteració en el neurodesenvolupament més malformacions congènites, el rendiment diagnòstic també serà superior. Quins resultats podem tenir? Doncs podem tenir un resultat positiu, que això és la situació ideal perquè podem establir un pronòstic, fer un seguiment del pacient i proporcionar un assessorament genètic acurat. Podem tenir un resultat incert, aquí ens pot ajudar a fer els pares per intentar classificar les variants que trobem, ens pot ajudar o de vegades no ens ajuda en aquell moment concret, o podem tenir un resultat negatiu que no hem trobat cap variant patogènica que permeti explicar les manifestacions clíniques d'aquell pacient. Això no vol dir que no hi hagi una causa genètica, sinó que no l'hem identificat. Llavors hi ha dos factors, fenòmens que crec que és important que comentem, que són els de penetrància i expressivitat. Parlem de penetrància completa quan una malaltia, quan la gent que té una variant patogènica associada amb una malaltia, tothom té clínica. Això és penetrància completa. Però hi ha malalties que no totes les persones que tenen la variant patogènica presenten clínica. Aquí és quan ja parlem de penetrància incompleta. I l'expressivitat variable és de la gent que presenta clínica. Parlem d'expressivitat variable quan hi ha gent que la té molt lleu i gent que la té més severa, que no tots els pacients manifesten el mateix. Això ens permet explicar, per exemple, si diagnostiquem un nen que realment està afectat de forma molt severa i es diagnostica una esclerosi tuberosa, doncs una proporció dels casos és heredada d'un progenitor, que el progenitor era normal i fins a aquell moment ningú havia sospitat res. Sí que després, quan s'avalua detalladament el progenitor, en tots els casos es veu alguna manifestació clínica, però havia passat completament desapercebuda. I això es pot explicar per aquests fenòmens de penetrància i expressivitat variable. És a dir, hi ha alteracions que són patogèniques que poden ser heredades de progenitors que no ens havien cridat l'atenció, o que no tenen clínica o que tenen una clínica molt i molt lleu. I ara us presentaré un cas que se'ns va derivar des del Servei de Neuropediatria de l'Hospital, que tenim les neuropediatres aquí, estic molt contenta que hagin vingut. És una nena que presentava un retard del desenvolupament, tenia uns trets dismòrfics, tenia una macrocefàlia, un peu equinovar, una absència d'úvula, i destacava que hi havia una germana gran amb un fenotip molt semblant. Prèviament ja se li havia fet un cariotip i un síndrome d'X fràgil, que havíem tingut un resultat normal. En aquesta nena li van fer un estudi de RAI i van veure una deleció de 8,6 megabases al braç llarg del cromosoma 10. És aquesta regió que veieu en vermell, doncs la pacient la tenia delecionada. Aquesta variant és clarament patogènica. Aquí el que veieu representat és la ratlla negra de dalt. Aquesta ratlla de negre de dalt és la deleció que tenia la nostra pacient, que inclou 72 gens. Doncs aquesta ratlla vermella d'aquí és una regió que s'associa clarament amb una síndrome que va amb malformacions congènites, alteracions del neurodesenvolupament i que quadrava molt bé amb la clínica dels nostres pacients. Per tant, la clínica del nostre pacient es pot explicar perfectament per la regió que solapa amb aquesta síndrome. Però en aquest cas concret s'incloïen, a la regió del nostre pacient, incloïa els gens BMP
PRUA i PTEN. Aquests dos gens estan associats a predisposició a càncer. Per tant, aquesta pacient, a part de diagnosticar genèticament la clínica que presentava, se la va derivar a l'ICO per fer un seguiment d'aquesta predisposició al càncer, per fer una prevenció. Aquesta és la de la fletxa, és la pacient que vam diagnosticar. La germana tenia un fenotip similar, per això també vam fer el mateix estudi i vam veure que també tenia la mateixa deleció del cromosoma 10. Aquesta pacient també la vam derivar a l'ICO i, a més també la vam derivar al Servei Especialitzat de Salut Mental i Discapacitat Intel·lectual de l'Adult, que està a l'Hospital Santa Caterina i que fa un seguiment i un acompanyament global d'aquests pacients. Aquesta pacient fins llavors no havia estat portada així a nivell global, havia estat una mica així seguida pel cap, però sense cap seguiment específic. Llavors, realment aquesta pacient es va beneficiar molt d'un seguiment ben fet especialitzat i d'una derivació a l'ICO. Quan tenim un arbre així, clar, dues germanes efectes, això fa tota la pinta que un dels progenitors ha de ser portador d'una alteració genètica, però aquí no hi havia antecedents familiars de res a la família. Llavors, en aquest escenari el que realment sospitem és que un dels pares té una alteració cromosòmica equilibrada, o sigui que els pares tenen un reordenament que afavoreix que els fills heredin l'alteració de forma desequilibrada. I aquí és el que va passar aquí. La mare d'aquestes nenes era portadora d'una inserció del cromosoma 10 al cromosoma 6. El cromosoma 10, aquí on veu la fletxeta, aquesta ratlla d'aquí és més petita en el de la dreta i el de l'esquerra. La banda que falta aquí petitona està insertada en el cromosoma 6. Això és molt al límit de la resolució del que podem veure al cariotip i també vam necessitar per acabar aquest cas tècniques de fix de fluorescència per poder precisar on estava insertat el fragment. La mare tenia tota la informació genètica, només que la tenia desordenada, però les filles havien heredat aquest cromosoma 10 que està malament i havien heredat el cromosoma 6 normal. Per tant, el fragment que falta aquí del 10, que està posat aquí, al no heredar aquest, doncs les filles no el tenien, aquest fragment. Per això les filles eren desequilibrades i la mare era sana i equilibrada. En aquest cas, aquests pares ja eren grans, per tant, no estava previst que tinguessin més descendència, però el diagnòstic va ser fonamental per aquest germà del mig de les nenes, que també tenia la inserció en forma equilibrada. I clar, evidentment, aquest noi té un risc molt elevat que la seva descendència tingui desequilibris com les seves germanes. Per tant, en aquesta família vam aconseguir tenir un diagnòstic etiològic, diagnosticar aquestes nenes. Vam millorar el seu seguiment perquè els vam derivar a l'ICO totes dues i una d'elles al CEMSDI, que fins llavors no se li havia fet cap seguiment específic, i vam millorar l'assessorament genètic familiar, especialment d'aquest noi, que tenia un risc molt elevat, i es van discutir amb ell les opcions reproductives que tenia. I ja per acabar, és obvi que l'estudi dels pacients amb alteracions en el desenvolupament ha canviat moltíssim en els últims anys, fa uns quants anys amb els microraids i a dia d'avui amb l'exoma. Tot i això, les tècniques clàssiques i aquelles tècniques més dirigides no estan obsoletes. Hi ha casos, per exemple, si sospitem una trisomia 21, doncs un cariotip és suficient. O hi ha casos, com aquest que us he presentat, que podem requerir una tècnica de FISH com a tècnica complementària. Aquestes tècniques no són obsoletes ni ho seran en els pròxims anys. Són tècniques clàssiques, sí, però segueixen tenint molt de valor. L'aproximació diagnòstica depèn de cada patologia i de cada pacient. El que us he comentat també que un bon fenotipat és fonamental per obtenir el màxim rendiment diagnòstic i reduir proves innecessàries. Que un resultat negatiu o no concloent, també es pot dir, no descarta que l'origen de l'alteració que estem veient sigui genètic, només que no hem identificat una causa, i tampoc garanteix que sigui un bon pronòstic. De vegades la gent li dius, hem tingut un resultat negatiu, no hem trobat el que està causant la malaltia, i diuen, ai, que bé, pot ser que hi hagi un origen genètic, senzillament no l'hem identificat. Això no és una conclusió del que he presentat, però penso que és important, i és important comentar-ho, i és que és fonamental l'assessorament genètic pretest. Abans de fer la prova, hem de discutir els possibles resultats amb la família i explicar que hi ha la possibilitat de tenir troballes incidentals. I un cop tenim els resultats, després del test, també s'han de discutir amb la família, tant si són positius com si són negatius. I, evidentment, que firmin el consentiment informat. I, finalment, dir que el diagnòstic molecular és una tasca multidisciplinària i és crucial i fonamental la integració de la genètica amb les diferents especialitats de l'hospital. Només treballant tots junts aconseguirem maximitzar el rendiment diagnòstic i diagnosticar el màxim de pacients possibles. I això és el que us volia comentar. Molt bé. La Laura Gratacós ens parlarà de farmacogenètica. Gràcies, Laura. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, agrair al comitè organitzador per deixar-me formar part d'aquesta taula rodona i parlar de la farmacogenètica com una eina de gran potencial per a la individualització dels tractaments farmacològics.
Sobretot parlaré de dos grans blocs. Primer, l'aplicabilitat de la farmacogenètica a la pràctica clínica i després de la implantació de la farmacogenètica en psiquiatria en el nostre centre. La individualització dels tractaments amb l'objectiu de millorar-ne l'eficàcia i disminuir-ne la toxicitat és el que busca la farmacogenètica. Conèixer els diferents polimorfismes genètics dels nostres pacients ens ha de permetre seleccionar el medicament més idoni. Per exemple, si coneixem que tenim un pacient que és metabolitzador ultraràpid del CYP2C19, li podrem administrar isavuconazol en lloc de voriconazol, ja que es metabolitza per una via diferent. També ens servirà per seleccionar la dosificació més adequada per cada pacient. Conèixer els diferents polimorfismes del CYP3A5 fan que podem donar dosis inicials més altes en aquells pacients que hem d'iniciar un tractament en tacrolimus i que són metabolitzadors normals o intermedis. I també ens servirà per detectar aquells pacients que tenen mutacions a l'HLA i que tenen més predisposició a tenir reaccions adverses greus i que, per tant, haurem d'evitar donar-los un determinat tractament, com és en el cas de l'abacavir en els pacients que tenen la mutació HLA-B*5701. Bé, doncs aquests polimorfismes genètics poden influir tant en la farmacocinètica, sobretot en el metabolisme dels medicaments, provocant que tinguem individus que siguin metabolitzadors lents i que, per tant, tinguem concentracions més altes dels seus medicaments en sang i que puguin tenir toxicitat aquests fàrmacs. També pot passar l'efecte contrari, que és que els pacients siguin metabolitzadors lents i que tinguin menys concentracions plasmàtiques del medicament i això produirà ineficàcia del tractament. A més, també podem tenir mutacions a nivells dels receptors on actuen els fàrmacs, augmentant la susceptibilitat o disminuint l'eficàcia dels tractaments. I, com ja he comentat, mutacions a nivell de l'HLA predisposen a determinats pacients a tenir efectes secundaris molt greus i que són no dependents de la dosis. Bé, en aquesta diapositiva us presentaré només alguns exemples de gens que intervenen en la farmacocinètica d'alguns medicaments i que, com podreu veure, pertanyen a moltes famílies diferents i no són medicaments estranys i que no utilitzem en el nostre dia a dia. Cada cop hi ha més guies d'entitats de reconegut prestigi, com la CEPIC o la Dutch Pharmacogenetic Working Group, que elaboren guies de recomanació, ja sigui d'utilització o no d'un tractament o bé de dosificació en funció dels diferents polimorfismes genètics. Com ja he comentat, el voriconazol, saber que tinguem una mutació del CYP2C19 que configuri un metabolisme ultraràpid farà que intentem evitar utilitzar aquest fàrmac en pacients que puguin tenir una aspergil·losi invasiva. En el cas de la codeïna i el tramadol, el que passa és que mutacions també de fenotips ultrametabolitzadors del CYP2D6 fan que s'acumulin metabolits actius d'aquests dos medicaments i que provocarien més toxicitat als pacients i, per tant, també els hauríem d'evitar donar a aquests pacients que tinguessin aquestes mutacions. En el cas dels antilipamians trobem la simvastatina i també altres estatines que el fet de tenir mutacions de l'SLCO-UB1 poden provocar que hi hagi menys recaptació d'aquestes estatines per al fetge i, per tant, exposar més als pacients a aquest medicament, provocant més miopaties. Per tant, també, en alguns casos, potser s'hauran d'evitar i depèn de quins polimorfismes hi hagi, es podrà donar fins a una dosis màxima, potser només de 20 mil·lígrams. Com s'ha comentat ja abans, la Conxa ha comentat que un dels augments que havien tingut era l'augment de codificació de la DPID, perquè aquest medicament, a més d'haver-hi moltes guies que diuen com s'ha de dosificar depenent dels polimorfismes que tinguin aquest gen, també ja la fitxa tècnica recomana que no s'utilitzi aquest fàrmac si abans no s'ha determinat els polimorfismes de la DPID, perquè les toxicitats que podrien tenir aquells pacients que fossin metabolitzadors pobres podrien tenir conseqüències molt greus de toxicitat. L'irinotecan també es comença a determinar a mutacions de metabolitzadors pobres de la UGT-UA1 per tal d'evitar donar aquest medicament en pacients que no metabolitzin bé el fàrmac.
En el cas dels immunosupressors, ja hem comentat el cas del tacrolimus i també trobem el cas del simponimod, un fàrmac utilitzat en esclerosi múltiple, que també a la fitxa tècnica del medicament indica que abans de començar un tractament has de determinar si el pacient és un metabolitzador intermedi del CYP2C9 i que, per tant, hauries de reduir la dosi d'aquest medicament, o bé té una mutació que sigui un metabolitzador pobre i no el puguis ni utilitzar. I en el cas de l'azatioprina, determinar la TPMT o el NUT15 ja són, en molts laboratoris ja s'està determinant per tal que determinades mutacions que metabolitzin lentament aquest fàrmac s'utilitzin alternatives terapèutiques. En el cas de la farmacodinàmia, la majoria de fàrmacs que es beneficien de detectar mutacions en el camp de la farmacodinàmia són els fàrmacs antineoplàsics. Ja des de fa molt temps determinats tractaments només els donem si s'expressa un determinat gen en el tumor, com és el cas del trastuzumab, el pertuzumab, imatinib, dasatinib. També sabem que en determinats tractaments oncològics el fet de tenir unes determinades mutacions poden predisposar a més augment de sensibilitat a aquests fàrmacs, com és el cas del gefitinib en algunes mutacions concretes de l'EGFR, o també sabem que el cetuximab no el podem donar en determinades mutacions per manca de resposta. A més, no només es centra en el camp dels fàrmacs antineoplàsics, sinó que també en el cas dels anticoagulants orals trobaríem que aquesta mutació puntual de la vitamina K epoxireductasa podria configurar un augment de l'efecte anticoagulant. I per últim, explicar alguns exemples de mutacions a l'HLA que configuren més predisposició de patir efectes indesitjats. Ja he comentat el cas de la Bacavir, però també trobem que la mutació HLA B*1502 o la mutació HLA *3101 configuren una predisposició molt més gran de patir a un Stevens-Johnson o una necrosi epidèrmica tòxica amb pacients que se'ls doni carbamazepina o oxcarbamazepina. Per tant, conèixer si són portadors d'aquesta mutació evitaria efectes secundaris molt greus. L'alopurinol, un fàrmac que utilitzem àmpliament, també tenia aquesta mutació HLB5801, predisposa els pacients a tenir reaccions adverses greus cutànies. El fet és que és veritat que aquesta mutació també té un component ètnic i no es dona tant en la nostra població, és sobretot més prevalent en ètnies xineses i tailandeses. Però bé, no és despreciable en la nostra població. Bé, fins ara el que he estat explicant és mutacions específiques per poder utilitzar o dosificar un determinat medicament. Però nosaltres ens vam plantejar iniciar la farmacogenètica buscant mutacions relacionades en un tractament d'una patologia concreta, o sigui, mirant les mutacions que podíem trobar en diferents gens que influïssin en els diferents medicaments que pren un pacient per tractar la seva patologia. I després de parlar això amb en Ramon Brugada i amb el Servei de Psiquiatria, ens vam decantar per començar amb la farmacogenètica en psiquiatria. Vam escollir com a diana els pacients amb esquizofrènia resistent al tractament farmacològic o que haguessin tingut efectes indesitjats molt importants en el tractament amb antipsicòtics. I per què aquest grup de pacients? Doncs perquè entre el 10 i el 30% de pacients amb esquizofrènia no milloren després de múltiples tractaments antipsicòtics amb monoteràpia i, a més, fins a un 30 o un 60% tenen una resposta parcial. Tots els fàrmacs que prenen aquests pacients, o la majoria, es metabolitzen per isoformes del CYP P450, que tenen múltiples polimorfismes. A més, això fa que també tinguin múltiples interaccions amb altres tractaments farmacològics que prenen de manera concomitant. Són pacients amb poques opcions de tractament de rescat perquè ja han estat tractats amb dues línies prèvies de tractament quan es considera que són esquizofrènies resistents i també consideràvem que l'aportació del farmacèutic podia ser important en la interpretació dels resultats, ja que s'havia d'unir molts aspectes tant de la farmacocinètica com de la farmacogenètica com de les interaccions del medicament per acabar dient quin podia ser el millor tractament per a aquell pacient.
El primer que vam haver de fer va ser veure quins antipsicòtics tenim disponibles i per quines vies metabòliques es metabolitzen. I el que vam veure és que principalment tant els antipsicòtics de primera com de segona generació es metabolitzen per al CYP2D6, CYP3A4 i CYP1A2. Un cop vam haver identificat aquests enzims causants del metabolisme principal d'aquests antipsicòtics, vam haver de buscar quines variants al·lèliques determinaríem que tinguessin importància després en la dosificació posterior dels fàrmacs antipsicòtics. En el CYP2D6 vam acabar definint les variants al·lèliques que teniu aquí a la pantalla i, a més, després vam haver de... has de conèixer quin fenotip et acabarà configurant aquestes variants al·lèliques. En el cas del CYP2D6 és relativament fàcil perquè la bibliografia ja t'indica cada variant un valor d'activitat que per configurar el fenotip metabolitzador pobre, intermedi, normal o ultraràpid, el que has de fer és la suma dels dos valors d'activitats, el del pare i el de la mare. En el CYP1A2 i el CYP3A4 hi ha menys variants al·lèliques a determinar i també està menys establert els fenotips derivats d'aquestes variants al·lèliques, però en les últimes guies publicades a principi del 2023 per la Dutch Pharmacogenetic Working Group ja es defineixen els fenotips que presento aquí en aquesta taula i que, per tant, ens ajudaran també després a poder fer la dosificació dels tractaments. I, finalment, van decidir incloure també el CYP2CD9 perquè, tot i no ser una de les principals vies de metabolisme dels antipsicòtics, sí que és una via de metabolisme d'un dels fàrmacs que més s'utilitza en l'esquizofrènia resistent, com és la clozapina. En aquest gen en concret estan molt ben establertes 3 mutacions, 2 de pèrdua de funció, que són l'asterisc 2 i l'asterisc 3, i una d'augment de funció, que és l'asterisc 17, i els fenotips que generen venen formats per les combinacions d'aquestes variants al·lèliques. Després, un cop tenim el fenotip, hem de saber què farem amb la dosificació d'aquests pacients, com modificarem el tractament en funció d'aquesta nova informació que tenim. Doncs bé, en el cas dels antipsicòtics encara hi ha poc en guies de dosificació, però al març d'aquest any es va publicar aquesta guia que ens ajudarà bastant a conèixer en alguns dels antipsicòtics una proposta de pauta quan ens trobem amb un determinat fenotip del CYP2D6 i del CYP3A4. Però encara no tenim guies de què hem de fer quan tenim polimorfismes del CYP1A2 i que és, com us he dit, una de les vies de metabolisme de la clozapina. Per tant, el nostre repte serà una mica la dosificació de clozapina. Aquest fàrmac, sabem que una de les mutacions més prevalents que ens podem trobar és aquesta, la mutació asterisc UF del CYP1A2, que es pot donar fins a un 70% de la població i que podria configurar un metabolisme ultraràpid d'aquest fàrmac. A més, sabem que aquest fàrmac es pren de manera concomitant a molts altres fàrmacs i fins i tot amb el tabac que poden acabar influint en les concentracions plasmàtiques finals del medicament. Per tant, alguns autors ja parlen de la fenoconversió, o sigui, nosaltres tenim un fenotip marcat per la genètica, però que segurament haurem d'acabar modulant tinguent en compte les interaccions farmacològiques. Per exemple, si tenim genèticament un metabolitzador pobre, però hi posem un fàrmac que és un inductor enzimàtic, potser aquest pacient se'ns transformarà en un metabolitzador normal. I al final, el que potser haurem d'unir també a la farmacogenètica, segur, és la farmacocinètica. Nosaltres farem una proposta de dosificació de medicació, però per acabar confirmant que tinguem aquelles concentracions plasmàtiques dins l'interval terapèutic que nosaltres volem, haurem d'acabar monitoritzant les seves concentracions en sang. Doncs bé, ja per anar acabant, ja comentar que hem començat parlant d'unes mutacions concretes en un medicament concret, d'unes mutacions que afecten a tot un tractament per múltiples fàrmacs, i on anirem segurament a detectar totes les mutacions conegudes que pugui tenir un individu concret, perquè abans que li puguem donar un medicament ja sapiguem quin li podem donar que tingui una més eficàcia i no li provoqui efectes tòxics. En aquesta línia, al gener d'aquest any, ja es va publicar en un Lancet un article
en el que feien, eren dos grups, un grup experimental i un grup control. En el grup experimental se'ls feia un test genètic de 12 gens als pacients i en el grup control no se'ls feia. I en aquells que se'ls feia el test genètic, se'ls feien quan anaven al metge i se'ls prescrivia un tractament, es mirava quins fàrmacs o no podien estar afectats per les mutacions que tenia i en els altres, evidentment, no es disposava d'aquesta informació. Doncs el que es va veure és que en el grup que s'havia fet aquesta intervenció en farmacogenètica tenien diferències estadísticament significatives de tenir menys reaccions adverses als tractaments en el grup que s'havia fet la farmacogenètica respecte al grup que no s'havia fet. En aquest mateix article explicaven com havien portat a terme aquest projecte. Aquest era un projecte a nivell europeu on es van incloure més de 6.000 pacients i el que se'ls donava als pacients era una targeta que es deia aquest Safety Code on hi havia recollides totes les seves mutacions genètiques que podien afectar el tractament amb un codi QR que quan l'escanejaves et dirigia a una aplicació informàtica que t'enllaçava amb les guies de la Dutch Pharmacogenetic Working Group i on el metge podia veure només per aquelles mutacions genètiques que tenia el pacient quines recomanacions de tractament podia variar en funció del seu fenotip. I bé, fins aquí el que jo us he pogut explicar i que crec que haureu pogut veure que la farmacogenètica ja és una realitat, només ens falta acabar-la de posar a la pràctica clínica. Gràcies, Laia. Comencem una mica de debat. Si hi ha alguna pregunta del públic, si podeu aixecar la mà, us passen un micro. Ja, doncs vinga. Sí, gràcies a tots els ponents. Soc el doctor López Bermejo, de Pediatria. Volia començar amb un exemple que vaig sentir a les notícies fa poc, i és que investigadors van descobrir, gràcies a intel·ligència artificial, van identificar nous antimicrobians per lluitar contra bacteris multiresistents i vaig pensar, ole, la intel·ligència artificial, no? La pregunta va dirigida a vosaltres. Quin és el present i sobretot com veieu el futur de la intel·ligència artificial en la medicina personalitzada, sobretot en genòmica clínica? No sé, jo no puc parlar. Jo sí que puc parlar una miqueta, encara que probablement la Conchi Lázaro sabrà més, perquè, per exemple, el seu company és un especialista en biologia dels sistemes. És a dir, nosaltres, a dia d'avui, coneixem ja mapes genètics, mapes proteòmics i podem buscar aquestes interaccions i trobar noves aproximacions, nous gens, nous marcadors. Vull dir, la intel·ligència artificial ha vingut per estar entre nosaltres i el que hem de fer és gaudir d'ella. És impossible poder analitzar totes les variants del genoma humà sense l'ajuda d'algoritmes, sense l'ajuda d'elements bioinformàtics. I si a sobre volem barrejar dades constitucionals, dades de consum, etc., necessitem eines d'intel·ligència artificial. Sense dubte, ha vingut per estar amb nosaltres i gràcies que la tenim. Per al·lusions, no. Jo crec que en el camp del càncer, per exemple, serà una eina més que esperem que ens pugui ajudar a interpretar millor, jo crec, tot el que els resultats que tenim i a integrar, com deia l'Ignacio, altres fonts de coneixement. Però a mi m'agrada el Joan, just ahir parlàvem abans d'ahir de la intel·ligència artificial i diu, sense una intel·ligència natural, que és la dels humans, tampoc no podem anar. Vull dir que per mi serà una eina més que ha vingut aquí, que esperem que ens solucioni colls d'ampolla que tenim, com interpretar variants o nous descobriments d'interacció, perquè de vegades trobem moltes variants i no sabem juntes si fan alguna cosa diferent a cadascuna per separada. Crec que aquests modelatges d'intel·ligència artificial a tots els camps transversals de la medicina esperem que es pugui emprar. Doctor Ramió, vinga. Jo? Gràcies i felicitats a tots els ponents per les xerrades. Jo soc Lluís Ramió, soc neuròleg d'aquí a Girona. Volia comentar-te, Irene, primer felicitar-te per la claretat en què has explicat la teva xerrada.
Aquests grups multidisciplinars que estem tots d'acord que afirmaríem que hem de treballar de forma conjuntament, etc. En el cas, per exemple, de la neurologia, això com es fa? És a dir, necessitem que els neuròlegs aprenguin de genètica? Necessitem que vosaltres, els biòlegs, aprengueu neurologia? Això a la pràctica, tu com creus que ho hem de materialitzar? Jo crec que no hi ha una fórmula secreta, però que la comunicació ha de ser fluida i que algú de genètica ha de ser especialista en neuro o algú de neuro ha d'estar molt especialitzat en genètica, jo crec... O sigui, no hi ha una fórmula secreta, però hi ha d'haver-hi un vincle per un costat o per l'altre que faci gestió de casos i de veure quin pacient és realment candidat per fer un estudi genètic i un cop tenim el resultat saber transmetre bé aquesta informació als pacients. I això on es fa? Què vols dir on es fa? És a dir, com ho fem? És a dir, la teoria, però els neuròlegs ens anem als vostres laboratoris, als vostres, fem un grau de genètica o vosaltres feu el NIT i feu neurologia? Com ho fem, això? No, això és perfecte, però jo... Podeu brallar, cap problema. No, sí, digues. No, jo sí que... Ostres, és que tinc moltes ganes, Per dos motius. Jo penso que la multidisciplinaritat és fundamental. El pacient el veiem de diferents formes, diferents coneixements, i el que hem de fer és compartir. En el nostre centre, per exemple, el que hem volgut fer, el Servei de Genètica, és promoure la creació d'unitats multidisciplinars. Tenim la de neuro, la de cardio, la d'oftalmo, etc., on tots ens pleguem. Però sí és que volia participar per agafar una coseta que ha dit abans la Conxi. I també una diapositiva que us havia posat jo. Hem de crear les infraestructures per poder desenvolupar la medicina personalitzada. És increïble que siguem l'únic país de tota Europa que no té formació reglada en genètica. Parlaves del fenotipatge. No tenim metges que es puguin formar de forma reglada en genètica clínica. Els companys que estan a la universitat fent el grau de genètica o altres no poden incorporar-se al sistema. Com deies tu molt bé, com es pot capacitar en genètica un neuròleg si no tenim un servei de genètica que ens pugui ajudar? Som l'únic país. Hem de quedar tots clars. Necessitem un genetista clínic que tingui aquesta visió i necessitem que els diferents especialistes us pugueu capacitar en genètica i treballar junts i parlar. No sé, jo crec que... Això és el m'enerva. Sí, falta l'estructura i falta personal, jo crec, perquè realment, o sigui, estem en un punt que tenim tantes dades i tenim tantes opcions de tècniques que ens proporcionen tanta informació que estem completament saturats per gestionar tota aquesta informació. I realment jo crec que això haurà de créixer per poder oferir el millor servei, perquè no pot ser que aconseguim un resultat positiu i que sigui una informació molt rellevant i que no siguem capaços de transmetre aquesta informació al metge i al final al pacient. Vull dir que jo crec que, ja ho estem fent, però hem de seguir en aquest camí per muntar unitats consistents i ben organitzades. Que ara ho anem fent una mica, ara ens truquem, ara com gestionem aquest pacient, però que això amb diferents, per exemple, amb obstetrícia ara ja estem muntant, també està previst que hi hagi, l'Anna Maroto allà, també reunions amb anatomia patològica per tancar bé els casos tots junts, amb les neuropediatres també periòdicament discutim casos, de vegades fem videotrucades o el que sigui, vull dir que ho anem fent sobre la marxa, però estaria bé poder-ho rutinitzar i muntar equips consistents. La formació dels especialistes és clau i per això, precisament, la Fundació Daniel Bravo ens dona aquesta oportunitat d'anar tenint especialistes que es formin. Hi havia una pregunta. Sí, vinga. Sí, bon dia. Jo soc Núria Terribas. Després a la tarda hi haurà una taula que intervindrem i el meu bagatge és des del camp de la bioètica, per tant, bastant diferent dels especialistes que esteu aquí. Però m'interessa molt tot això que esteu explicant. Estic totalment d'acord amb el doctor Blanco en què sembla mentida que no tinguem una especialitat de genètica en aquest país i és una mostra més de la mala planificació del sistema que aquests dies estem reivindicant amb el tema de la falta de professionals, etc. Aquest és una pota més que l'hem deixat de banda i que s'està posant en evidència la imprescindibilitat d'això. Però la meva pregunta anava més adreçada a l'última intervenció, perquè no us he pogut sentir a tots, al tema de la farmacogenètica, que m'ha semblat molt interessant, a més l'estudi que heu fet en psiquiatria,
perquè aquesta importància de les possibles mutacions i dels al·lels en el tema dels fàrmacs entenc que és extrapolable a qualsevol tipus de tractament farmacològic per qualsevol malaltia. Per tant, aquesta transcendència de conèixer aquestes possibles mutacions jo crec que és essencial en qualsevol tractament que puguem fer. Això és el que volia preguntar. I fins quin punt, i aquí va la mirada, diguem-ne més des del ciutadà, fins quin punt els pacients i les persones han de conèixer la transcendència d'això, perquè no només els metges que els tractem, sinó la persona ha de saber això, aquesta targeta que els donàveu, mutacions que té vostè, sàpigui que té aquestes mutacions, i per tant qualsevol tractament que vostè pugui fer, això pot ser transcendent perquè pot influir amb l'eficàcia, amb la no eficàcia, etc. Volia saber el teu punt de vista de la translació d'això al ciutadà, si creus que ha de ser, si no, si creiem que pot ser complicar-li la vida, una mica és de lo que parlarem també a la tarda i m'agradaria la vostra opinió. Gràcies. Bé, cada cop hi ha més guies de pràctica clínica que t'ajuden a la dosificació d'aquests medicaments i això ja s'està establint molt i aquesta és la base perquè després, quan tu tinguis aquest carnet genètic, puguis fer una recomanació, perquè si després tu tens el carnet genètic però no saps què has de fer, aquest és el primer pas. Com que cada cop hi va havent més guies, jo la primera vegada que vaig veure aquest carnet va ser parlant amb el jefe, hi ha una companya meva del servei que s'han anat a fer una rotació a Grècia de les que han comentat abans de la Fundació Bravo, i el jefe, quan ens vam reunir per una videoconferència, em va dir, mira, hem estat participant en un estudi que el que a nosaltres ens agradaria és que tothom pogués disposar d'aquest carnet genètic. I llavors vaig buscar l'article i em vaig estar informant i clar, em va semblar brutal, em va semblar que tots poguéssim tenir aquest carnet genètic. Jo crec que després és veritat que el que potser faltaria una mica és el que dèiem ara, lligat amb la formació, que l'especialista que et rep amb el carnet genètic també sabés interpretar bé aquesta part, perquè sí que és veritat que estava lligada en unes guies, però que no només és la farmacogenètica, que és el que he volgut traslladar al final, són les interaccions farmacològiques, són múltiples coses les que et poden fer variar la resposta o no al tractament o als efectes tòxics. Hi ha coses que són molt clares, com és el cas de les mutacions de l'HLA, per exemple. Jo crec que aquestes sí que tu sàpigues que no pots prendre un medicament perquè et pot produir una reacció adversa molt greu, jo crec que això és molt evident. Altres temes relacionats més amb la farmacocinètica doncs és més complex i potser també fa falta aquesta part de formació dels professionals per acabar tinguent aquesta targeta genètica que funcioni. Sí, endavant, digues. Allà dalt també hi ha una. Perdó, d'acord. Hola, soc Mònica Salinas, soc assessora genètica del grup de la Conxi. Primer de tot felicitar-vos per les vostres exposicions i jo més que una pregunta és una mica reivindicatiu, de que el company deia com ho fem això i des del laboratori deia comunicació. Evidentment comunicació, però no ens hem d'oblidar que aquell pacient té un entorn i que això s'ha de tractar des de les unitats de consell genètic, una mica per lo que deia l'Ignacio, fer equips multidisciplinars on realment el paper de l'assessor genètic té un paper molt important i on tothom hauria de reivindicar que a totes aquestes unitats hi hagués un genetista clínic o algú que sapigués de genètica, pot ser un neuròleg amb la seva experiència. Vull dir, a dia d'avui tenim la formació a Espanya que tenim, però crec que hem de lluitar per tenir unitats de consell genètic totalment equipades amb tots els professionals necessaris per tenir en compte no només la malaltia i el diagnòstic d'aquell pacient, sinó el que això implica al seu entorn, que és la seva família i la seva futura descendència. Llavors, des d'aquí una miqueta reivindicar el paper d'aquestes assessores i assessors que crec que tenen un paper de comunitat, tant entre els diferents professionals com pel pacient i la família. Només això. Gràcies. No, totalment d'acord, i és veritat, és un paper que no he comentat, he dit el de l'assessorament genètic pretès i posttès, però penso que és fonamental.
que les famílies entenguin el que es farà, el que s'ha fet i els resultats que s'han tingut. I tota la raó, l'assessor genètic. Des del laboratori tenim una assessora genètica que Cardio en tenen una altra, però l'Anna Fernández, però o sigui, de la part que no és de Cardio, una única, i la ICO tampoc, no? Però tot el que no és ni Cardio ni ICO, una única persona cobreix tota la resta d'especialitats a l'hospital. Llavors, sí, hi ha mancança també en aquest sentit. Vull dir, sí, i clar, i l'ideal ja és un assessor genètic, doncs, especialitzat en cada especialitat, sens dubte alguna, sí. Reivindicar els professionals del laboratori, però també els assessors genètics. Ens queden 2 minuts abans de l'esmorzar. Vinga. Soc la doctora Pinyol, especialista en digestiu i en càncer hereditari. Volia felicitar la taula, m'ha agradat molt tot el que ens heu explicat a cadascú de vosaltres. Volia dir que la relació entre diferents especialitats és bàsica. Nosaltres, per exemple, cada mes fem una reunió amb els companys de l'ICO, amb els companys de ginecologia, per tractar les malalties del risc de càncer digestiu i ginecològic, parlem de tots els pacients, i després setmanalment hi ha reunions a les que hi poden assistir també els mèdics, diríem, però també hi van els patòlegs, els biòlegs, les assessores genètiques, amb el que és trobar, això que deia en Lluís, doncs és trobar algú que a cada servei que estigui una mica més interessat en aquesta part de la medicina, de la part genètica, que tingui estudis, que tingui un currículum que l'acompanyi, i això és bo. Jo a part volia fer-vos una pregunta. Igual que quan arribem als 50 o 40 anys ens miren el risc cardiovascular, ens miren l'LDL, HDL, una sèrie de coses i ens diuen si som del risc per tenir un infart o ens miren una miqueta com està la nostra... O una colonoscòpia. La colonoscòpia, una sang ocult... No només ens afecta cardio, Exacte. Una sang ocult en fem, el que sigui, no? Però la pregunta és, què pensaríeu que s'analitzessin determinats gens a partir d'una determinada edat, que fossin, per exemple, els gens reparadors, l'MLH1, que té una alta penetrança i risc de càncer de colon, el que comportaria per la persona i per als seus familiars. És un tema, és molt polèmic i no sé si és el moment de preguntar-ho o més endavant en el moment de la bioètica. Gràcies. Jo, si em permets contestar, et contestaré amb una reflexió. Crec que, a més, en aquest auditori, que majoritàriament són dones, tothom sabem que a Catalunya fem un programa de cribatge del càncer de mama dels 50 als 70 anys. Però crec que tots coneixem dones que tenen el càncer abans dels 50 o dones que tenen el càncer després dels 50. I que moltes dones entre 50 i 70 no fan un càncer. Si nosaltres afegim a tota la història personal de l'individu el seu background genètic, pot ser que puguem identificar quines dones valdria la pena fer una mamografia abans dels 50, a partir dels 70, o quina dona igual no és necessari que es faci una mamografia entre els 50 i els 70. Jo crec que tenim que anar a intentar afegir el valor del teu background genètic, sigui l'MLH1, siguin altres gens, que ens permetin classificar millor els individus. No sé si t'he contestat. Una pregunta que, per acabar, ens podem permetre no fer un estudi genètic actualment? O sigui, jo entenc, perquè sempre es parla de l'economia i del cost i tot plegat, però clar, comparat amb el laboratori clínic, un colesterol doncs deu valer no sé què val, cèntims o €1, no sé què val ara, què val? La Núria, ahir em va dir la Núria, la Núria Lletja, que està allà 20 cèntims la glucosa. Quan agafes un estent de cardiologia que val €3.000, un marcapassos 5.000, un desfibrilador 20.000, una TAVI, que és una vàlvula percutània 30.000, ens podem permetre no fer un estudi genètic que val €1.000 màxim? A dir això, que hi ha molts tractaments o dispositius que es posen a nivell assistencial que són molt més cars, que un test genètic que moltes vegades et dura per tota la vida, diguéssim, depèn del que et facin, del complet que és,
jo crec que no ens ho podem permetre no fer-ho. Hem de racionalitzar, suposo, els diners que tenim i fer-ho el més acurat possible al pressupost, però crec que no, perquè estem gastant en moltes altres coses que si et mires és reiteratiu i aquest cost moltes vegades és únic, mi opinió. Sí, totalment d'acord. Bueno, i repercussió familiar, a més, fas l'estudi munt, però hi ha la repercussió. Ens avisen que el ginjoler està a punt i que, per tant, hem d'aturar-nos. Doncs vinga, moltes gràcies. Bueno, bé, moltes gràcies.